Comencem. Primer de tot, em presento. Soc la Sílvia Martínez. Sisplau. Molts petons i ens coneixem molts de nosaltres. Ens interessa la temàtica, es nota. Això és un goig, no? Doncs comencem. Em presento, soc la Sílvia Martínez, la cap d'unitat de formació inicial en execució penal d'aquí del Centre d'Estudis Jurídics. I és una àrea, estic en una àrea que està liderada per la Marta Ferrer, la nostra cap d'àrea en aquests moments, disculpa la seva absència, està en representació del departament a la CP, a la Confederació Europea de la Probation, aquests dies. Aleshores, vull començar agraint l'interès mostrat per la jornada, com deia en catedràtic en Josep Maria Tamarit. Molta gent no ha pogut estar aquí, per tant, saludar-vos els que esteu veient-nos per via streaming. En aquest cas intentaré no desatendre les preguntes perquè abans ens n'ha quedat una pendent i per tant us agrairé a tots que m'ho recordeu. Agrair a la UOC pel bon treball en equip que hem fet per la jornada, un any més, gràcies al Josep Maria Tamarit, evidentment, a l'Antònia, a l'Eila, a la Gemma i segur que en deixo companys, podem estar avui aquí. També no vull oblidar els companys d'unitat, l'Artur Barrio i la Patricia Núñez, que també han arrimado l'ombro, com es diu. I gràcies a tots plegats, penso que podem estar avui aquí. Evidentment, gràcies a nosaltres, però evidentment gràcies als ponents, no? Avui ens acompanyen el Lluís Paradell, inspector i cap de l'àrea central d'anàlisi de la Comissaria General d'Informació dels Mossos d'Esquadra, el Manel Roca, cap de l'àrea d'Informació i Seguretat de la Direcció General de Serveis Penitenciaris i l'Òscar Negredo, coordinador del Servei de Mediació Comunitària i del Servei de Suport a les Comunitats a l'Ajuntament de l'Hospitalet de Llobregat. Estem en la taula rodona de prevenció, detecció i intervenció enfront del terrorisme de base religiosa. Per què tenim avui aquí aquesta taula rodona? Doncs bàsicament perquè des que es va organitzar la jornada es va detectar el paper clau que havia de tenir la prevenció en aquesta jornada i la necessitat sobretot de focalitzar-nos en el nostre territori. Coneixem experiències preventives en l'àmbit europeu, per exemple, a Bèlgica, la xarxa RAN ha treballat molt amb el que és les tasques preventives, però volíem aproximar-nos al nostre territori per les idiosincràcies i perquè volíem apropar-nos a les experiències que estem començant o que s'estan començant a consolidar en aquests moments. Pensem que pot aportar un valor afegit als assistents de la jornada i a tots nosaltres al començar a conèixer què s'està gestant en aquests moments a nivell preventiu, tant en l'àmbit d'execució penal, en l'àmbit policial i també en l'àmbit comunitari i l'àmbit local, d'acord? I per això doncs, el perquè d'aquests ponents en aquesta taula. Segurament no, és així. Hi ha altres experiències en l'àmbit comunitari que tenen molt de valor, que ens hauria agradat convidar, però la taula rodona donava el que donava, però sí que és cert que animo els participants d'aquí, i nosaltres també estem engrescats a fer-ho, a donar continuïtat a jornades en les que es visualitzi què s'està fent en l'àmbit local. D'acord? Per mi és un luxe comptar amb els ponents de la taula que configuren aquesta taula rodona, per tant intentaré respectar els temps i aconseguir que els ponents us puguin exprimir al màxim. I començarem, sense més preàmbuls, per la presentació del Lluís Paradell Fernández. El Lluís Paradell és inspector de la policia de la Generalitat del cos de Mossos d'Esquadra i va ingressar al cos l'any 1992. En l'actualitat és cap de l'àrea central d'anàlisi de la Comissaria General d'Informació. Els àmbits de treball actuals inclouen els grups criminals amb finalitat no econòmica i les manifestacions de violència per part de grups organitzats de tall extremista i terrorisme. Amb anterioritat havia estat membre del Gabinet de Seguretat de la Secretaria de Seguretat del Departament d'Interior de la Generalitat de Catalunya i va ser el cap de l'àrea central d'anàlisi estratègica abordant les temàtiques de convivència, cohesió social, violència juvenil, grups totalitaris i influència dels fenòmens migratius. Ha estat docent en amplis contextos, de fet ha estat un docent molt nostrat, és un docent molt nostrat aquí al Centre d'Estudis Jurídics i per tant doncs, et cedeixo la paraula, Lluís. Ell surt allà. Per tant, se'm sent? Sí, perfecte. Doncs gràcies per la presentació. Més que docent nostrat, em sento una persona que forma una mica part també d'aquesta casa, sobretot perquè fa gairebé 20 anys que
en ocasions doncs, vaig venint a compartir amb professionals d'altres àmbits doncs, una mica les nostres pròpies experiències i allò que anem evolucionant o intentant evolucionar amb el dia a dia. Per tant, les meves primeres paraules són d'agraïment també a la invitació que el cos de Mossos d'Esquadra i amb la meva persona doncs, també representar estiguem aquí avui per aportar el nostre granet. I voldria començar en primer lloc tenint en compte que estem en una jornada de criminologia, no només parlaré del què, sinó també una miqueta del com, molt breument, però que crec que és important perquè també així sabran una mica com funcionem i sobretot si hi ha estudiants també de la Universitat Oberta de Catalunya amb qui també mantinc un vincle també bastant antic, doncs crec que és important també de portar-ho. Per entendre una mica més què és el que fem. Quan la Sílvia feia la presentació i parlava de diferents enfocs, de fet, per qüestions professionals i d'abordatge d'aquest fenomen o fenòmens similars, amb les altres dues persones que hi ha a la taula tenim uns vincles molt estrets, però no perquè ens coneguem de veïnatge, sinó perquè de treballar sobre el terreny. Per tant, jo, més que parlar de diferents experiències, diria que són diferents manifestacions de la mateixa experiència, que en definitiva ja els hi avanço que és la principal conclusió, que crec que és la clau de tot plegat. I no ho dic jo, ja els hi posaré alguna font que ho diu algú que segurament, si, quan ho diuen gent de fora, té més efecte que quan ho diu algú més de casa. No? Per tant, en primer lloc, sí que voldria donar continuïtat al que ha explicat la Carola, que ens ha preparat perfectament introduint tot el que és el fenomen i donant molts detalls de què consisteix el fenomen. Aquest fenomen és un més de molts que hi ha a la nostra societat, on hi ha tota una sèrie d'entorns delinqüencials i que hi ha tota una sèrie de persones a diversos nivells de qualsevol àmbit d'activitat que són els responsables de la presa de decisions. I aquí incloc des del company que està patrullant i que s'enfronta a una situació fins a un president. I aquí, dins la meva institució policial, doncs, des de qualsevol categoria, etcètera, tothom ha de prendre decisions en el dia a dia. I quanta més informació es tingui, millor. I aquí es conforma com una mena de cicle o de triangle en el que els serveis d'intel·ligència, que ara ningú s'espanti amb la paraula intel·ligència, la matisaré, interpreta el que està passant, intenta conèixer què està passant i aportar aquest coneixement en els responsables de la presa de decisions i aquesta influència s'ha d'entendre com una influència positiva, en cap cas manipulació, sinó que és un major coneixement sobre aquell fenomen. Aquí jo em sento receptor de les persones que ens han precedit de l'àmbit acadèmic amb qui intentem tenir cada vegada més contacte perquè són ells els que ens traspassen aquest coneixement que nosaltres podem traduir amb aquesta intel·ligència perquè servirà per prendre decisions, servirà per actuar i llavors la persona que hagi de decidir estarà més ben informada i se suposa que si estàs més ben informada i tens més coneixement sobre allò que has d'impactar, sobre el que tindrà un impacte a les teves decisions, això farà que sigui molt més efectiva i sobretot també que això ens ho demanen els serveis públics més eficients, gastarem menys en recursos. Aquesta és una qüestió que quan es permetin-me la gosadia, jo que com a policia, com a membre d'un servei policial, quan sentim s'hauria de fer això, s'hauria de fer allò i tal, normalment no va acompanyat d'amb quins recursos s'ha de fer. I normalment estem en competència i prioritzant aquelles qüestions que són més urgents per poder afrontar-les i no és que no vulguem afrontar les altres, sinó que simplement hem de fer una tria. Per això és tan important aquest triangle. I en base a això ens inspirem, d'alguna manera, en el funcionament d'un servei com el meu, d'una àrea d'anàlisi, que el que intentem generar és aquest tipus de coneixement que impacti en l'organització. I això no ho fem de forma aïllada, sinó que de forma totalment connectat amb altres institucions, amb altres departaments del nostre govern, d'altres governs, d'àmbit local o d'àmbit internacional. Amb tots els entorns és important fer-ho. El que es fa és un procés que, en definitiva, a partir de dades, s'intenta anar afegint un major grau de coneixement, de context, etc., fins que serveix per prendre decisions de cada vegada més alt nivell o de més impacte. En definitiva, tot plegat, podem dir que el que nosaltres en diem intel·ligència a nivell policial és el que Europol, i assumim aquesta definició, defineix
coneixement amb vistes a l'acció, és a dir, és un coneixement que nosaltres el manllevem en alguns aspectes de l'acadèmia, d'altres experts, d'altres professionals, dels propis elements que formen part de l'entorn que estiguem estudiant, o sigui, són joves dels propis joves, del contacte amb ell, de l'experiència de camp, de trepitjar el terreny. Tot això ens permet, doncs, posar en marxa una sèrie de processos que ens dona com a resultat una sèrie de productes. Aquests productes d'intel·ligència, doncs, són, doncs, algú pot interpretar el que estic fent jo ara mateix aquí. Estic transmetent, doncs, una sèrie, doncs, de coneixements. Això seria un exemple d'una acció concreta a partir d'aquest producte d'intel·ligència, o informes que podem traslladar als nostres responsables, o amb xerrades que podem fer a l'escola policia o amb altres entorns per tal de traspassar aquest coneixement, i que per tant serviran, doncs, per dur a terme des d'operacions policials, accions formatives, accions informatives, o adaptar els serveis públics, en aquest cas la policia, als reptes que tinguem pel davant. No m'entretindré, passo a aquestes diapositives de sobre què és radicalització. Això se'm menjaria una part del temps, i crec que això seria més propi que ho fes una persona especialitzada des de l'àmbit acadèmic, però també perquè, com aquest calidoscopi que va presentar en el seu moment el Magnus Ransdorp, ja se n'han parlat aquí a la taula anterior de molts d'aquests elements, tots aquests elements els tenim en compte i els hem anat treballant al llarg de tots aquests anys. No per afrontar la radicalització islamista, el que abans el professor Cano deia, doncs, aquesta confusió que també ens la trobem molt sovint, i és de les tasques que intentem fer, que no es confongui el que és la pràctica d'una religió amb el que és una interpretació política, amb una interpretació que és esbiaixada del que és aquesta pràctica de la religió, que seria aquesta interpretació islamista, i que envergui tota la vida. Per tant, nosaltres, malgrat que avui parli de radicalització islamista, estem fent front a un entorn més complex en el que hi ha altres formes de radicalització, també en molts casos violenta, i que per tant això ens suposa que hem de tenir en compte el conjunt, i és a vegades fàcil perdre la perspectiva. Un exemple clar seria que, íntimament lligat en el fenomen de la radicalització islamista, tenim la reacció islamòfoba. Per tant, hem de també, des dels serveis policials, tenir molt en compte, conèixer bé aquestes reaccions i també valorar, com estan fent també en l'àmbit acadèmic, doncs, quina és l'evolució que pot seguir tota aquesta altra amenaça i tot aquest altre component que, sens dubte, influeix en els elements fonamentals que afecten també a les decisions que poden prendre joves, sobretot a l'hora d'involucrar-se o no involucrar-se en algunes d'aquestes ofertes que poden tenir a l'abast en un moment donat. Això és un fenomen que es podria dir que, evidentment, que està creixent a nivell europeu i, per tant, ens preocupa. I fem una interpretació en el que es tendeix a una mena de simplificació, una mena de polarització de la societat, que els dos pols oposats, d'alguna manera, perseguirien més o menys el mateix objectiu, perquè tots dos pensen que els afavoreix, que és que quan més confrontació hi hagi, doncs aquesta polarització els beneficiarà tant en una banda com a l'altra. Per tant, no hem de perdre de vista tampoc aquesta situació. També les passaré molt de pressa, perquè la meva funció avui no és explicar l'amenaça terrorista, però és que s'ha esmentat també la taula anterior, és fonamental que tinguem clar el context. Estem en un context, en un nivell alt d'alerta de l'amenaça terrorista jihadista des del 7 de gener del 2015, dels famosos atemptats del Charlie Hebdo, que això implica el manteniment d'una sèrie de mesures, d'una sèrie d'activació de serveis públics, no només policials, de seguiment de tot aquest fenomen, però també implica que la societat s'acomodi d'alguna manera en una situació que no estava acostumada a patir. Els primers Mossos que van aparèixer a la plaça Catalunya amb armes llargues, d'ordre públic, i això generaven més sensació de por en un principi que no pas de seguretat, cosa que va canviar radicalment al cap de molt poc temps. Però perquè tot això requereix un temps, i no tothom se n'adona al mateix temps, o no tothom ho va assimilant de la mateixa manera. El que ha explicat la Carola
Nosaltres ho radiografem amb aquest sentit, seguint les seves propostes de l'àmbit acadèmic, amb aquests tres nivells, el que ja parlava d'Al-Qaeda i Estat Islàmic o Daesh, com els nivells globals. Hi ha uns grups jihadistes regionals que també he fet menció abans, per exemple, els grups que estan establerts al nord d'Àfrica o que poden estar a la península aràbiga, que poden estar al centre d'Àfrica o a qualsevol altre indret del món, que s'identifiquen o que juren pleitesia o que diuen que formen part d'aquests conglomerats mundials. I després hi ha el que en diem les xarxes de base, que són aquelles persones, que és el home ground, aquella persona que es motiva des d'aquí i que individualment o amb altres persones decideixen portar a terme accions amb un vincle a vegades feble amb l'organització regional o central, o a vegades inexistent aquest vincle. Malgrat que d'inexistent tampoc és del tot cert, perquè avui en dia està desconnectat, és molt difícil si portes un telèfon mòbil a la butxaca o un smartphone. Per exemple, els atacs del Charlie Hebdo van ser promoguts no per una directiva que venia del Qaeda central, sinó per el Qaeda de la península aràbiga, que va ser qui va enviar els germans Quaixí a actuar. Per tant, també ens influencia de forma directa, o per exemple els atacs de París, aquí sí que hi havia els del novembre del 2015, una implicació molt més directa del que seria Daesh en la planificació i execució d'aquests atemptats. No m'entretinc, això és perquè tingui simplement visualment una idea de que portem uns anys ja des del 2001 en el que s'han anat succeint nombrosos atemptats, que això ha anat augmentant a mesura que ha anat passant el temps i arribem a l'escenari més proper nostre de Barcelona i Cambrils i també Ripoll i Alcanar, en tant que també indrets molt influenciats i molt afectats per tot el que va succeir. Llavors, quan parlem, ja vaig aterrant dins d'aquest context, aterrant una mica més en l'àmbit de la radicalització. No desgranaré. El que nosaltres considerem els entorns favorables a la radicalització per orientar les nostres accions. Pensin en el que deia abans, jo no pretenc ni molt menys sentar càtedra de res, no és la nostra feina, però sí que hem d'intentar traduir aquests conceptes i aquestes valoracions sobre els fenòmens a actuacions a nivell policial, que després acabaran, com abans esmentava el professor Cano, amb el nostre cas, amb el que en diem el PRODERAI, o al nivell de l'Estat, el Plan Estratègic Nacional de Lucha contra la Radicalització Violenta. Doncs, simplement d'aquests cinc entorns que considerem que són favorables, en el cas de Catalunya, a fomentar aquests processos de radicalització, destacaria, perquè després vostès ja puguin, en tot cas, sobretot si són estudiants, doncs fer un procés més de reflexió o d'aprofundiment, l'àmbit de la propaganda, l'àmbit mediàtic, perquè és d'aquells cinc àmbits que els he ensenyat, és el principal i és el que arriba a més gent de forma indubtable, perquè hi ha unes xifres que així ens ho avalen, i més enllà de la percepció subjectiva que podem tenir nosaltres de l'ús que se'n faci de les xarxes. I amb el que ja s'ha explicat abans, es demostra que ells han adoptat una capacitat tècnica, tecnològica d'alt nivell, en la que incorporen també elements de comunicació potents i que els utilitzen, més enllà també com s'ha explicat aquestes tècniques d'influència social que també es posen en pràctica intencionalment en alguns casos. Per tant, ells utilitzen totes les xarxes, tenen els seus aparells oficials de mediàtics que en aquest cas els de Daesh han anat a la baixa, han anat, a mesura que han perdut l'espai territorial, doncs això també els ha suposat una merma de recursos i per tant estan treballant-ho de formes diferents, però ja saben que normalment quan un s'enfronta a una dificultat intenta reinventar-se. Llavors no perdem de vista que aquest element mediàtic és del que serà més difícil de combatre, malgrat que vagin perdent capacitats. Han publicat infinitat de publicacions d'una elaboració brillant, professional, i que té una arribada on transmeten informació molt pràctica, en alguns casos, per cometre atemptats. I això des de fa molts anys. I la realitat és aquesta.
No sé si seran exactament avui aquestes les xifres, però la realitat és que cada 60 segons, al voltant del que són les xarxes socials, doncs, hi ha una activitat que era, jo diria, totalment inesperada o imprevisible si intentéssim fer previsions 20 anys abans. Ningú ens podíem esperar que hi hagués una tecnologia tan a l'abast i tan potent que permetés difondre tants missatges i tenir a l'abast tants vídeos, tanta informació, que això, sens dubte, altera la forma en com nosaltres percebem la realitat. Els recomano que facin una passejada per aquesta, una web que es diu We Are Social, que publica en aquest el Digital Snapshot sobre quin és l'ús que se'n fa de les tecnologies a nivell mundial, però després també ho desgrana per països. I d'aquí el que voldria destacar, si vostès comparen sobretot aquesta xifra, els usuaris de mòbil, i comparen amb anys anteriors, hi ha hagut un creixement espectacular. En la mesura que ha anat creixent cada vegada més el número d'usuaris d'internet i la penetració de la població mundial a nivell de cada vegada més persones que utilitzen les xarxes socials i, o l'accés a internet, també ha anat aquests últims anys creixent, i aquí tenen una mica la variable del que seria el creixement de les dades a través dels dispositius mòbils. I això és determinant en quant a la difusió, perquè ja no necessites tenir un portàtil que pot costar 500, 600 euros o 400, sinó que amb un smartphone de 50 euros ja pots accedir a tot això i pots fer pràcticament tot. I si s'hi fixen, aquí vostès no ho veuran, a no ser que tingui una vista privilegiada, perquè a mi ja em costa, des del 2014, que estaríem aquí, que això seria el primer quadrimestre del 2014, fixin-se com ha crescut l'ús d'aquest tràfic de dades a través dels dispositius mòbils. Aquí ja més concretament és el consum del web, o sigui, el web també ha anat creixent, fixin-se, des del 2014 fins al creixement que cada any creix més. I això, si ho mirem, aquí tampoc pretenc que ho llegeixin, no és la finalitat, així tampoc ho poden copiar, encara que facin fotos no ho veuran, ja els aviso, però simplement això és un gràfic que ens indica com a partir de, com s'ha mencionat abans, de la declaració de l'Estat Islàmic, del califat, doncs el que veuen amb aquestes vinyetes negres són declaracions, anuncis, proclames de líders destacats d'Estat Islàmic, i que això provoca el que són accions. Tot això serien accions rellevants en l'àmbit occidental. I aquestes accions, això acaba el 2016, però podíem continuar, va lligat una mica amb aquesta evolució del cada vegada més accés i més consum del que seria el que nosaltres considerem un dels principals entorns de radicalització. I aquí ja els dic que la policia de la Generalitat, Mossos d'Esquadra, o treballem en equip amb tothom, o poca cosa podrem fer. I dic, la policia pertany a aquest cos, però entenc que com a conjunt de la societat o treballem tots junts o sincerament doncs és impossible, perquè aquest tipus de difusió, això traspassa evidentment tot tipus de frontera i afecta altres entorns, com deia abans, com són els delictes d'odi i discriminació, vinculats doncs, per exemple al tema de l'islamofòbia, que també doncs, genera un impacte notable. A nivell d'activitat policial, intentem adoptar un model en el que tenim en compte la prevenció, la intervenció i la supressió d'aquestes activitats, sobretot quan hi ha l'activitat violenta, a través bàsicament dels principals àmbits d'acció policial, on té, en aquest cas, moltíssima importància i molta rellevància l'àmbit de relacions amb la comunitat, de la policia de proximitat, la reacció i la proximitat. Aquí seria la primera resposta, però sobretot tot el treball de contacte amb la comunitat, perquè aquí ja és una de les conclusions que els hi voldria avançar, és que sense aquesta base, aquests fonaments de proximitat, i això només, no us ho diem nosaltres, és un dels eixos que el cos de Mossos d'Esquadra ha intentat treballar des de que es va fundar, i que les policies locals el tenen ja de per si, en si mateix. I amb això ens guanyen en aquest sentit, perquè són la policia local, és la d'aquell indret. Però que va més enllà de la ubicació de les institucions, és el fet d'estar realment incardinat, integrat amb tota la societat, no només
amb els òrgans representatius, també amb les minories, siguin formals o informals, tenir aquest contacte, això és el que permet després desenvolupar en l'àmbit dels processos de radicalització de l'extremisme violent les tasques d'investigació. També és importantíssim que fem a nivell intern i també quan és necessari compartir a nivell de formació i informació sobre aquests fenòmens, i evidentment serveix com el nostre analitzar i conèixer per generar aquella intel·ligència que els deia abans, que no és res que tingui a veure amb els serveis secrets ni amb el James Bond, és coneixement, simplement, que ens serveix per prendre decisions al voltant de tot aquest fenomen. I aquí té molt a veure tot el que podríem dir serien els factors de risc, una classificació de factors de risc, que això tampoc m'ho invento, són una classificació que en el seu moment es va publicar el James C. Howell als Estats Units fa potser 15 anys o 20, en relació a factors de risc que podien afectar a que els joves, els nois i les noies s'impliquessin en bandes juvenils als Estats Units, i que aquesta diapositiva en el conjunt, que deixo la seva valoració i criteri, si creuen que això pot tenir un efecte pràctic amb la lluita o confrontar aquest àmbit de la radicalització, és el mateix que fèiem servir com diguéssim com marc d'actuació per la problemàtica de bandes juvenils que vam tenir fa uns anys aquí a Catalunya, i que va, en aquest sentit jo m'atreveixo a dir que va funcionar prou bé, i així ho podem acreditar quan et trobes a les persones que en aquell moment interactuaves, i tant a l'àmbit penitenciari, que també van treballar molt colze a colze, com a nivell local, amb l'Hospitalet, amb altres municipis o amb altres departaments de l'administració i de fora de Catalunya també. I aquí ja vaig acabant. Aquesta diapositiva és una mica caòtica i és molt poc formal i molt poc acadèmica, però els diré d'on he extret una mica tot plegat. Després els donaré la referència, perquè hi ha un element molt pràctic però que al mateix temps molt mundà, si m'apuren, molt d'estar per casa. Recordo quan vam fer la primera valoració pels nostres caps, pel director general de la policia, pel cap del cos de Mossos d'Esquadra, sobre en què consistia aquest fenomen de les bandes juvenils, ja l'any 2003, abans de que hagués, que aquesta va ser un gran avantatge, gràcies a la Guàrdia Urbana de Barcelona, nosaltres vam tenir coneixement d'aquest fenomen, perquè ens van traspassar un informe en el que parlaven d'una sèrie d'accions que havien i incidents que havien localitzat i que creien que això havia de traspassar, ho han traspassat el cos nacional de policia, que en aquell moment estava encarregat de la seguretat ciutadana també a Catalunya i l'ordre públic, i concretament a la ciutat de Barcelona encara, i també el cos de Mossos d'Esquadra. I llavors va venir el nostre servei, aquests que generem intel·ligència, perquè escolta, això en què consisteix? I de la ignorància absoluta, perquè no en teníem ni idea, vam començar a veure de què anava. I al cap de un parell de mesos vam fer un informe que vam tenir moltíssims recursos, perquè als Estats Units era una problemàtica de moltíssims anys, i la nostra conclusió va ser que la principal amenaça no era justament la que podia suposar l'acció d'aquests grups o la conformació d'aquests grups, etcètera, que també, sinó les dificultats que suposaria que tots els actors que estaven implicats per poder donar una resposta efectiva en aquest fenomen ens poséssim d'acord i ens coordinéssim. I jo entenc que aquest element de la coordinació i aquest treball transversal continua sent un repte amb aquest tipus de problemàtiques. Llavors, aquestes paraules de la consciència col·lectiva, si no ens sentim tots formar part del mateix problema, tots difícilment buscarem una solució conjunta. Aquí la pauta que els donaré o la cita que els donaré és de l'alcalde de Mechelen, de Malines, de Bèlgica, una ciutat que està entre Brussel·les i Anvers, on hi ha, es donen totes les condicions perquè fos com altres ciutats de Bèlgica, on han sortit grans nombres de combatents terroristes estrangers, en canvi de Mechelen no van sortir. Llavors, què estava passant allà? Doncs els donaré un link, que després si convé, si no queda clar, doncs, perquè treguin vostès les conclusions, on parlen ells, parla l'alcalde, parla un responsable de policia, parla un treballador social, i parlen d'això, parlen de la consciència col·lectiva, del treball col·laboratiu, del coneixement, en tant que també és útil per l'anticipar-se. Això també va ser clau en el tema de les bandes juvenils.
si tens coneixement i pots esperar allò que et vindrà, et permet anticipar-te. Aquí l'acadèmia és absolutament imprescindible a tota la seva tasca. Una qüestió capdalt, que això ens queda molt per fer. Aquesta proximitat no és només dels serveis públics amb els ciutadans, sinó entre els serveis que estem involucrats. Encara hi ha desconfiances entre serveis. La policia no som allò ben rebuda a tot arreu, perquè encara funcionen, moltes vegades per desconeixement, funcionen encara uns clixés que estan una mica caducats, però cal construir confiança, i cal construir confiança també entre aquests serveis i la pròpia comunitat a la que hem de servir. La confiança és clau en tots els sentits. El respecte mutu, la comunicació és capdalt també. Si ens asseiem un dia en una taula i no ens parlem o no hi ha aquest contacte, doncs també estarem perduts. I sobretot també, i això ho diu el policia amb el link que els hi passaré, ho diu, hem d'anar més enllà. Ell diu, hem d'anar més enllà del concepte de policia tradicional que s'espera que fem. Nosaltres hem de fer l'esforç. Si tots els fan aquest esforç, l'èxit està garantit. Llavors, acabo aquí, tinc dues diapositives més de conclusions, però que no les faré, ja m'he menjat el temps, i els recomano el link. Jo no em faig responsable, és com un disclaimer d'aquells, que jo de la pàgina web de l'European Institute of Peace, però sí que els dic, perquè és una font on poden accedir a aquest vídeo, on, a banda que també hi ha un petit breu resum d'altres models de funcionament, escoltin-lo perquè val molt la pena, i després valorin si realment és interessant o no anar per aquesta via. I moltes gràcies.